La situació meteorològica d'aquest dimarts marcada per l'augment de núvols, ja que s'aproxima un sistema frontal. De fet, amb aquesta imatge que ens han fet arribar des de Manlleu a primeres hores del matí, denota l'arribada d'aquests núvols alts i mitjans, preludi d'aquest front que ens ha d'arribar a partir d'aquesta pròxima nit matinada i també de cara a aquest dimecres. De fet, amb les imatges del satèl·lit Meteosat veurem precisament durant el matí amb núvols baixos en alguns trams de la costa, del prelitoral, també Catalunya central, i a darrere seu l'arribada d'aquests núvols alts i mitjans que anaven avançant d'oest cap a est, i a més també han crescut nuvolades en zones de muntanya durant la tarda, punts del prelitoral, fins i tot comarques interiors de Girona, i en aquests sectors s'han anat produint alguns ruixats de manera intermitent que afectaven sobretot àrees de muntanya. A darrere seu aquests núvols, i demà matí serà quan seran més abundants. El dimecres al matí esperem que aquesta nuvolositat deixi el cel força ennuvolat a bona part del territori, sobretot com més cap a l'interior, i amb possibilitat que es pugui anar escapant algun ruixat de manera dispersa, sobretot, com dèiem, més probables com més cap a l'interior. No és impossible a la costa, però és menys probable. I la tendència és que a mesura que avancin les hores del matí es vagin obrint clarianes i, de fet, de cara a la tarda quedarà un cel variable i de nou amb creixement de nuvolades, sobretot Pirineu, Prepirineu, punts de la Catalunya central, comarques interiors de Girona i serralada prelitoral. I en aquests sectors, possibilitat de nou durant la tarda d'algun ruixat localment acompanyat de tempesta, en especial a les comarques interiors de Girona. Vents de component marítim, temperatura que pot baixar. De fet, els valors més elevats s'atansaran als 32-33 graus en punts del Pla de Lleida. I de cara a les pròximes jornades, encara un dijous, a primeres hores amb algun ruixat al voltant del Camp de Tarragona, després a la tarda a les comarques interiors de Girona, temperatura que encara pot baixar una mica més, però de cara a divendres i en especial de cara al cap de setmana sembla que la temperatura pot tocar sostre. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.